bé, el trial no ha acabat d'anar com esperaves, la veritat és que he fet bastants errors tontos, però bueno, a poc a poc acabem de començar temporada, així que aviat estarem a tope. I el trial, doncs, el podríem resumir amb molt tècnic. M'ho he passat superbé, per ser élite no he patit bastant i ha sigut un trial superdivertit. Estic content de les zones, eren zones maques i sempre és maco fer un trial així natural, no en tenim gaires, però bé.